Periple és la meva contribució al llibre homenatge que es va fer eh, a Antoni Ferrer, el gran poeta valencià. Els déus no abandonen Antoni. Diu així. Sabem ben poc del llenguatge ocult del vertigen de l'efímer viatge. No intuïm que més enllà de l'aigua salabrosa per on naveguem tot és foc en un cos provisori, codol adús que roda furtiu sota unes aigües crepusculars, Nausers d'una nou esquarterada, guarnits d'un nim i antic viàtic, en tercs i altius, dius, reconeixen en cada xest, en tèrbols esguars, en l'ànsia captiva del viure. I en sostinent, abastir imperis sabent de la seua finitud. Incauts, habitant la maltemçada dels records, vençuts, com farien els vents i sumissos de la pena. I esdevenen nostres els petits refugis de la paraula certa, les seues insubornables nafres i la seua virginal argila. Obtusos i incrèduls, confien que la vela de la nau fins ara inconsútil mai s'esquinçarà. Després, reblers de pelpercitats, maliren l'escanyolit viàtic i la nau que ens ha dut al naufragi. Aquest habitatge on clou els ulls l'alba desvalguda des de